Jo crec que en aquesta obra tots els personatges tenen punts dolços, tots tenen punts foscos, i això fa que siguin més interessants i que siguin alhora més propers al públic, que el públic pugui empatitzar també, perquè ningú és perfecte, ningú és allò que desitja ser i tots tenim els nostres més i els nostres menys. I aquí no hi ha un superheroi i no hi ha ningú que sigui el perfecte i l'altre sigui el... Tothom té punts alegres i punts tristos i punts brillants i punts foscos. Tots tres personatges. En el meu cas, jo sóc la Marina Bou i interpreto el personatge de l'Estela, que és la tercera punta d'aquest triangle de relacions. El meu personatge, jo crec que el seu gran conflicte és amb allò que projecta la vida, amb allò que desitja i amb allò amb què es troba. De la mateixa manera que ell projecta un desig de menjar-se el món i després el món pot ser que se'l mengi a ell. Pot ser que se m'acabi menjant. A l'Estela també, el seu desig és un altre i es troba que la realitat de vegades sí que s'ajusta i de vegades no. I de vegades aquest no tampoc és una cosa que a ella no li agradi, també la pot posar en joc. I és això que fa que els personatges tinguin contingut i tinguin cosa, que el públic pugui trobar, perquè un dia et trobes superfort i un altre dia no saps per què, el mateix dia al cap de res et desmuntes i et tornes... I això és interessant. És un personatge, jo diria, com molt quotidià. Un personatge com molts podem trobar avui en dia a la nostra societat. És un personatge que viu la seva vida, viu el seu món. I dintre d'aquest món és un home amb una feina normal i corrent, no és cap gran executiu ni cap gran magnate del petroli, però té ganes de menjar-se el món, és un tio ambiciós i això condiciona molt aquest temperament, inclús amb una feina molt normaleta, a la seva relació amb la resta de personatges de l'obra. I per tant aquest punt jo el veig com molt important, la seva manera d'enfocar la vida l'acaba portant a com la vida l'enfoca amb ell i com l'acaba enfocant literalment. I això, evidentment, el condiciona la seva relació amb la seva parella, la seva relació amb l'altre personatge que apareix, però que podrien ser 1000 personatges més. El que passa és que en una obra de teatre no poden aparèixer 1000 personatges. I per tant, aquesta confrontació entre la seva manera de ser i les relacions que va tenint amb els personatges que formen la seva vida, o el seu moment, és on anem descobrint aquest Eduard González, els seus punts macos, els seus punts no tan dolços. Té una miqueta de tot. I convidem-nos a que se'l descobreixin. I la passió. La passió. Este personaje parla todo el tiempo en castellano y es por eso que justamente también hace un contraste de lenguas al venir de un país latinoamericano y que entra en contraste también en esta relación o este trío de relaciones junto con otros dos personajes. Cuando leí por primera vez la pieza me llamó la atención porque al verla desde un punto latinoamericano justamente es un personaje que le aporta a la pieza como esos momentos de frescura, pero que uno a veces no sabe si reírse o si tomarlo verdaderamente en serio, ¿no?